Ja tens clar el teu camí després de la uni? Et proposem cooperar i et donem molts motius per fer-ho. Cooperar és el futur i el present. Motiu 1. És una empresa inclusiva, amb un 54% de dones en llocs de direcció. Jove, el 53,1% de gent jove va emprendre en 2020. Fàcil, amb múltiples facilitats i ajudes, i compromesa amb els ODS i l'Agenda 2030. Motiu 2. És una empresa amb avantatges. 2 persones ja podeu ser cooperativa. A més, compta amb importants avantatges fiscals i oportunitats en forma d'ajudes i subvencions. Motiu 3. La cooperativa posa les persones i el seu benestar en el centre. És una fórmula d'ocupació estable i de qualitat, democràtica i horitzontal. Motiu 4. És un sector empresarial global. A tot el món hi ha 3 milions de cooperatives que donen feina al 12% de la població mundial. A la Comunitat Valenciana hi ha cooperatives en tots els sectors d'activitat. No serà per falta de motius. Només has d'escollir un. El futur és cooperar.